El delegat del govern afirma que l'afectació de la pandèmia al territori està per sota la mitjana i seria lògic poder avançar el desconfinament. Els sindicats majoritaris a les Terres de l'Ebre són del mateix parer. El PDeCAT presentarà mocions als ajuntaments i consells comarcals demanant un desconfinament territorial diferent al provincial i atenent a les peculiaritats del territori. Els sindicats majoritaris a les Terres de l'Ebre, UGT, Comissions Obreres i USOC es mostren preocupats pel gran nombre d'ERTOs presentats al territori i demanen que es pugui tornar a l'activitat normal el més aviat possible. L'empresa Floret ja ha sol·licitat la llicència d'obres majors per a la instal·lació de la seva indústria al polígon Catalunya Sud, una inversió que oferirà centenars de llocs de treball i dinamitzarà econòmicament el sector hortícola. Els ports de l'Ampolla i l'Ametlla de Mar inicien este divendres l'aturada per la veda biològica de la flota d'arrossegament. La incertesa de cara al futur és una de les principals preocupacions del sector. Molèstia amb el govern de l'Estat pel pla de desconfinament en quatre fases i de forma asimètrica per territoris i províncies. Una decisió que no ha agradat als polítics i sindicats de les Terres de l'Ebre. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Xavier Pallarès, ha anunciat que demanarà a la Generalitat que avanci el desconfinament pel coronavirus a les Terres de l'Ebre, al·legant que el territori té unes xifres menors d'infecció respecte a altres zones, menor densitat poblacional i dinàmiques socials diferents. Jo em sembla que zones com les Terres de l'Ebre són zones verdes, són zones que vivim d'una manera diferent perquè tenim molt més espai per menys persones i, per tant, s'hauria de plantejar desconfinaments per zones com podria ser les Terres de l'Ebre. Comissions Obreres i USOC recriminen aquesta decisió i la titllen de centralista. Han reclamat que el desconfinament escalat a Catalunya s'hauria de fer segons la regió sanitària i no per províncies, per no sortir malparats. Es va decretar un full de ruta per al desconfinament i que és evident que no afavoreix les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre són uns dels territoris amb percentatge d'afectació per habitant menor i possiblement hauríem de ser un dels territoris on poguéssim començar a sortir més ràpidament d'este confinament i poder reactivar l'economia més ràpidament que altres territoris. Però també es veu que estem supeditats a decisions centralistes. En què van pel bon pas, però també trobem que és injust i discriminatori que, per una banda, no se tingui en compte a les comunitats autònomes, que són les que estan treballant i tenen les competències aquí als territoris, com per exemple el que tenim al nostre país, que tenim, és a dir, que per exemple les dades epistemològiques, és a dir, no estan per províncies, sinó bastant per regions sanitàries, i per exemple aquí sortim, és a dir, creiem que tenim un tracte discriminatori. El govern central ha dividit el pla de desconfinament, on cada fase tindrà una durada mínima de 2 setmanes, i si tot va bé el pla finalitzarà a finals de juny. A partir del 4 de maig estarem a la fase 0, on podran obrir alguns locals que ara estan tancats, sempre amb cita prèvia, fer exercici a l'exterior de forma individual i els restaurants podran fer menjar per emportar. Fase 1 a partir de l'11 de maig, on podran obrir petits comerços, terrasses amb un 30% d'ocupació, allotjaments turístics i entrenaments lligues professionals. Fase 2, es reobriran locals i oci, més de 70 metres quadrats i llocs de culte al 50% d'ocupació. I fase 3, flexibilitzarà la mobilitat i suavitzaran restriccions d'aforament i ocupació. El Partit Demòcrata a l'Ebre aposta per un desconfinament per vegueries i regions sanitàries i no provincial com estableix l'Estat. Ho reclamarà mitjançant una moció conjunta que presentaran els grups locals i comarcals de Junts, els ajuntaments i consells comarcals, que també insta el govern espanyol a retornar les competències a la Generalitat. La presidenta del PDeCAT a l'Ebre, Cinta Espuny, ha subratllat que l'evolució de la pandèmia ha sigut molt diferent a cada comarca i les Terres de l'Ebre en són un exemple, amb xifres d'infecció molt menors respecte a altres territoris. Mentre al Camp de Tarragona hi ha més de 1.600 positius confirmats, a les Terres de l'Ebre la xifra és de 200. En aquesta línia, i el percentatge de població que ha donat positiu a Barcelona és del 0,75%, mentre que a les Terres de l'Ebre és del 0,10%. A més, en moltes poblacions de les Terres de l'Ebre, el nombre de positius és 0 i en la majoria de poblacions menor a 5.
Un dels indicadors destacats que determina el grau d'afectació de la Covid és l'ocupació dels llits d'UCI. Mentre a Catalunya és del 200%, el doble de llits ocupats per pacients Covid-19 que els disponibles abans de l'emergència sanitària. A les Terres de l'Ebre aquesta xifra decau fins al 30%. Les característiques com a territori de les Terres de l'Ebre, com la baixa densitat de població i la manca d'aglomeracions en espais públics i de treball, permetrien un desconfinament amb més seguretat que altres zones. La manera com tornem a l'activitat o com ens desenvolupem nosaltres quan portem activitat a nivell de laboral és molt diferent a l'àrea, a altres àrees metropolitanes. En aquest cas, aquí la gent no va amb metro, no va pràcticament a treballar amb transport públic i va un percentatge molt reduït de població i, per tant, o la gent va caminant o la gent va en vehicle propi. Per tant, això també fa que hi hagi menys possibilitats de contagi. Vull dir que això també s'ha de tindre en compte a l'hora de lo retorn a l'activitat. Si l'Estat retorna les competències a la Generalitat, el PDeCAT a l'Ebre insta a planificar i executar el desconfinament del territori amb la participació activa dels alcaldes i alcaldesses. La Generalitat ja té pressupostos, en bona part però s'hauran de refer per afrontar la despesa sanitària de la Covid-19 i l'etapa post-coronavirus. Pel diputat d'Esquerra Republicana, Alfons Montserrat, és millor haver aprovat els comptes, tot i que s'hagin de modificar, que romandre amb el pressupost del 2017 uns comptes nous que veurien a la llum d'aquí uns quants mesos. Aquesta adequació és millor fer-la en uns pressupostos actuals que no partint de la realitat d'uns pressupostos del 2017 que eren molt, molt obsolets i tampoc us hem d'enganyar que, i com seria per part d'alguns, no aprovem aquests pressupostos i fem-ne uns de nous. Però clar, la mecànica de fer uns pressupostos nous tranquil·lament se'n pot anar a 6-7 mesos més. I mentrestant, este temps s'hauria de fer en un instrument, que són els del 17, que és un instrument molt menys adequat. El també president de la Federació d'Esquerra, les Terres de l'Ebre, considera injustes les crítiques de dirigents del PDeCAT al territori i al Departament de Salut per la gestió de la crisi sanitària. Les atribueix a un escenari preelectoral i creu responen a una pràctica obsessiva. És injust que, sobretot, des de JxCat del territori de l'Ebre, sigui una constant. Quan hi ha una roda de premsa ja no és si criticaran a Salut o no, sinó el dubte és quants segons tardaran en criticar a Salut. No? És una crítica sistemàtica que penso que és injust. És injust i més quan hi ha una realitat que és la que és. I la realitat és que l'Ebre és precisament un dels territoris amb menys afectació per la crisi. Ja veiem, no? Veiem la gestió que s'està fent des de Madrid. I aquí, possiblement, per política de pactes de municipals, el que es fa és aquí, si no ens trobem, en un silenci, que possiblement sigui indicatiu de la complicitat que hi ha en el Partit Socialista. Els republicans critiquen la gestió de la pandèmia a l'Estat espanyol més pròpia del segle XIX, opinen, que de l'actualitat. Fixeu-vos en unes rodes de premsa que compares, per exemple, a Grècia, en mans d'un discurs científic, tècnic, excel·lent, i aquí és un discurs rodes de premsa, en un discurs militaritzat, que dius, un discurs bèl·lic, de guerra, que ja torno a dir, és del 19 o del 18, que no del segle XXI, i en les seves essències, no, d'aquest jacobinisme recentralitzador. Aquesta voluntat federal o federalitzant sembla ser que alguns partits només la tenen quan estan a l'oposició, perquè quan estan al govern i a la mínima que surt algun problema, tornen a aquesta essència recentralitzadora i, bueno, ja veiem una mica les derivades d'això, els espionatges a la xarxa, etcètera, etcètera. I sobretot, doncs, bueno, renunciar a aquesta subsidiarietat, que és que ja les comunitats autònomes són les que estan posades al territori, els que millor coneixen el territori són les que tenen la competència i, per tant, en principi, són les que serien més eficaces a l'hora de gestionar-ho. Se centralitza i ja veiem la ineficàcia. Establerta la normalitat al Parlament, Montserrat confia en recuperar el projecte de llei que permet crear el Consell Intercomarcal de les Terres de l'Ebre, que ha de donar veu política al territori a l'espera de la vegueria de l'Ebre. L'1 de maig es viurà de forma diferent quan les reivindicacions laborals durant el Dia del Treballador són més necessàries. Amb 2.271 expedients d'ERTO i 9.277 treballadors afectats, els sindicats reivindiquen que les empreses puguin tornar a la seva activitat econòmica el més aviat possible i amb les mesures de seguretat assegurades. Necessitem que Terres de l'Ebre, si és possible, i les seves empreses
puguen començar la seva activitat econòmica el més aviat possible i que tingui una afectació menor. L'USO, Comissions Obreres i la UGT adverteixen que les Terres de l'Ebre tindran una gran afectació econòmica per la crisi sanitària. Aquesta afectació, si serà més gran o més petita, també dependrà del temps que pugui tardar a fer-se el desconfinament. Segons, la capacitat que puguem tenir aquí al territori també de fer una concertació social per posar-nos d'acord per tirar endavant l'economia d'aquest territori. I la tercera, i molt important, és la capacitat de mobilització que puguem tenir no només els sindicats, sinó la societat en general. Perquè no oblideu que després d'això el que vindrà serà pressions molt fortes per poder per tenir més retallades. Evident que nosaltres el que estem fent és lluitar perquè les conseqüències de la crisi i l'emergència sanitària que hem tingut no afecti com va passar amb l'anterior situació de crisi. Davant el pla de desconfinament per fases anunciat pel govern de l'Estat, els sindicats demanen flexibilitat i discriminació positiva a les Terres de l'Ebre en el desconfinament. Ha de llaure una discriminació positiva cap a aquest territori. Si no, el nostre futur, el futur dels nostres joves, doncs està en perill aquí al nostre territori. I de les mesures que fan del govern, que són generals, jo crec que hauríem de... La paraula clau és flexibilitat. Això demanem una mica que els ens locals, els ens regionals, una mica els autonòmics, que coneixen més els territoris, que tinguin possibilitat de flexibilitzar aquesta mesura i que no sigui una mesura rígida, no? L'1 de maig se celebrarà amb activitats telemàtiques, seus engalanades i un clar homenatge als treballadors que des de primera línia i en molts casos amb sou mileuristes han afrontat la pandèmia. Setmanes després de l'anunci sobre la futura implantació de l'empresa Floret Ibèrica SL al polígon industrial Catalunya Sud, s'ha presentat al Registre General de l'Ajuntament de l'Aldea la sol·licitud de llicència d'obres majors. L'empresa ho va fer també el de Tortosa, ja que els terrenys ocuparan el terme municipal de Tortosa i l'Aldea. Es preveu que en els propers dies s'executen la primera fase del projecte en una parcel·la de 64.000 metres quadrats. L'empresa Floret, dedicada a la preparació d'aliments vegetals processats en fred, invertirà 13 milions d'euros en la construcció de la planta que crearà 200 llocs de treballs directes i 100 indirectes. Des de l'Ajuntament de l'Aldea remarquen que la implantació d'aquesta indústria aportarà beneficis econòmics al territori, però també repercutirà positivament en el sector primari. Que serà una gran reactivació per al polígon Catalunya Sud. És la millor promoció que avui per avui podem fer al nostre polígon i també no només pot sortir beneficiat el sector econòmic d'aquí Terres de l'Ebre, que en sortirà, sinó que també se'n sortirà i forçament el sector primari de les Terres de l'Ebre. En aquest cas, a pocs centenars de metres, a menys d'un quilòmetre de distància d'on s'implantarà Indústria Floret, hi ha centenars i centenars d'hectàrees del sector hortícola, en aquest cas de l'horta de l'Aldea i d'altres poblacions. La nau de 7.600 metres quadrats podria entrar en funcionament entre la primavera i l'estiu de 2021 amb una producció anual de 25 milions de bosses d'amanides. Aquest divendres 1 de maig, el Dia del Treballador i de la Treballadora, les barques d'arrastre del port de l'Ametlla de Mar i també de l'Ampolla amarraran durant dos mesos que dura la veda biològica. De moment afronten aquesta veda sabent que el preu del peix ha disminuït molt i amb incertesa de cara al futur. Aquesta serà la imatge durant les properes setmanes de les 22 barques d'arrossegament del port de l'Ametlla de Mar que deixaran de fer nija degut a l'aturada biològica, una mesura per aconseguir la regeneració de les espècies. Enguany, però, la principal inseguretat no serà el nombre de captures que es farà a la tornada, sinó la situació dels clients. No sabem com se pot presentar aquest estiu a nivell de turisme. Sí que l'estiu el peix va molt ben pagat, però clar, també és el factor, és el turisme. Si ara no tenim turisme o la gent ja no surt tant de casa, doncs a veure, el que es pot presentar és un any, jo crec que es pot presentar un any molt, molt, molt complicat a la pesca, al sector de la pesca. Un any complicat pel sector i és que a principis d'any ja se va veure afectat pel temporal Glòria. Ara, des de l'inici de l'estat d'alarma, el 13 de març, que el preu del seu producte ha baixat molt. El resultat és que el peix ja està, però els compradors no. Claro, això et fa reprendre que, tot i que el gasoil ha fet una baixada, el qual és el complement de la pesca i el gasoil, el que fan que l'economia de les barques vagi bé, com no hi ha restaurants, ni hi ha peixateries, ni hi ha res,
i tot això està tancat, però el preu del peix va molt barat. A les confraries de l'Ametlla de Mar i l'Ampolla, a diferència de la de Tarragona, no reclamen disminuir l'aturada biològica. De fet, les dues úniques barques d'arrossegament de l'Ampolla ja han estat tot el mes amarrades per un ERTO. Probablement, i si Déu vol, al acabar els mesos de veda, a la millor la situació s'hagi normalitzat i bueno, estirem una mica contents llavors, però de moment ara doncs has de fer veda perquè ja la fa sense que sigui cap cosa de l'altre món. Portes ja les barques parades per falta de rentabilitat. L'esperança ara està a l'estiu a l'expectativa de la reobertura de la restauració i l'hostaleria. La seu de la Ràpita de l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, IRTA, ha alliberat uns 20 quilos d'angules decomissades a l'aeroport de Barcelona a finals de l'any passat. Que anava a ser comercialitzada il·legalment cap al sud-est asiàtic. Aquests animals van ser decomissats per la Guàrdia Civil, van ser enviats en condició de custòdia a l'IRTA de Sant Carles de la Ràpita, on els hem tingut estabulats fins que el jutge ha dictat l'ordre de que podien ser tornats a ser alliberats al medi natural. La Guàrdia Civil va decomissar al voltant d'uns 40 quilos, que hem estat mantenint doncs, fins ara. I ara doncs, acabarem alliberant prop de 20 quilos d'angula, anguló, perquè ja han anat creixent una mica. L'alliberament s'ha realitzat en diferents punts del riu Ebre, iniciant-se a l'embarcador de Sant Jaume d'Enveja. I Sant Jaume, el del Tebre, i després anirem a Amposta. Avui, al voltant d'avui, doncs, alliberarem uns 100.000 animals. Abans d'arribar a aquest punt, doncs, es verifica que l'espècie decomissada correspon a l'espècie autòctona, que és l'anguila europea, i un cop segueixen tots els tràmits d'identificació molecular i el jutge dona la seva ordre, doncs aquests animals doncs, es tornen al medi. Aquesta vegada, per les condicions excepcionals del confinament, hem tardat una mica més del normal en alliberar-los, però finalment aquests animals doncs, han pogut tornar al medi natural d'on van ser substrets. L'angula no es pot criar en captivitat i el seu preu a mercat, de fins a 7.500 euros el quilo, la fan molt atractiva per al tràfic il·legal, sobretot al sud-est asiàtic. El tràfic d'aquests animals és il·legal, no està permès, perquè aquests animals estan protegits pel CITES, pel Conveni Internacional de Tràfic d'Espècies en Perill d'Extinció. Llavors es fa una compra il·legal, un transport il·legal d'aquests animals, i ja s'engreixen i van als mercats asiàtics d'anguila, principalment al Japó, on paguen quantitats astronòmiques per aquests animals de gran tamany. L'angula és una espècie en risc crític d'extinció. Les poblacions han disminuït de forma dràstica en les últimes dècades per la sobrepesca, la contaminació i els paràsits. La seva reproducció és complexa perquè fan la posta d'ous als sargassos, al Carib, i per migrar recorren 16.000 quilòmetres. Això, que és de la teva neboda, Joana. Sí, sorpresa, sí. Alguns comerços de fruits amb portes tancades fan vendes online i encàrrecs per telèfon aquests dies. També les botigues de primera necessitat, com l'alimentació. És el cas de l'agrobotiga L'Agrari, que aquests dies està fent comandes per fer regals a gent que fa aniversari durant el confinament. El que demanen, per exemple, n'hi ha pues, olis, ametlles, pastes, tot això. Vins, també. I pues, també em porto. O sigui, a vegades me diuen, mira, pues, ja no és només un lot, sinó, pues, mira, em portes patates, me portes olives, me portes vermut, pues, ametlles, pues, jo ho porto. Els botigues fan enviaments a cases per fer regals amb d'aniversari a tots els que aquests dies fan anys. La iniciativa es tira endavant en el marc d'una campanya per dinamitzar el comerç local i evitar que es tinguin que tancar les empreses a conseqüència de la crisi del coronavirus. Davant d'aquest moment tan excepcional, vull dir, arriba un moment que entres en una altra dimensió i has de pensar coses diferents per a fer. I ja que estem encara com a autònoms pagant i ho paguem tot i hem de continuar i volem continuar, una de les coses que se'ns va acudir va ser ficar-nos a una plataforma que és per a vendre quan poguéssim obrir les botigues a nivell de, a través de pàgina web i que es diu compradesdecasa.cat. I a més, ara estos dies, ja que no podem tindre el negoci obert, el que estem fent és vals de regal, que una vegada estigui el negoci obert podran vindre a triar pues, el que vulguin. Són regals online que bueno, ara per ara és simbòlic i després quan obríssim el negoci ja serà una cosa més, més bueno, present, ho tindran no, al moment. La Unió de Comerç de Flix s'ha adherit també a la iniciativa de la Cambra de Comerç de Reus per formar part d'un directori de petita i mitjana empresa de comerç de proximitat pel confinament.
Les Terres de l'Ebre estan sent un oasi enmig del desert que ha representat el coronavirus en molts punts de la geografia catalana. Després d'un pic d'hospitalitzacions entre finals de març i principis d'abril, els casos confirmats no arriben als 200. A expenses de més informació, com la població que ha generat anticossos, la densitat i la mobilitat en part ho expliquen. Per descomptat que el tema de densitat de població segur que juga en aquest cas a favor. El fet de que hi hagi poca nuclis de població poc importants comparat amb les grans àrees metropolitanes del voltant de Barcelona. Això segur que ha influït. El tema de mobilitat, hi ha hagut mobilitat entre poblacions, entre comarques, aquí a Terres de l'Ebre, però no gran mobilitat que hagi comportat molt moviment de persones, com pot haver-hi doncs, a Barcelona o inclús a Tarragona, pel moviment de tenir infraestructures doncs, molt potents properes, com seria l'aeroport, o el port, no? La capacitat de llits i l'eficàcia en detectar nous casos i tallar les cadenes de transmissió seran clau a partir d'ara. Des de la Subdirecció de Salut Pública es recorda també la importància de mantenir la distància social i les mesures higièniques. Quin és l'ABC? Mesures de rentat de mans i de tenir la màxima cura en temes d'higiene. En temes d'higiene doncs, vol dir rentat de superfícies que puguis tocar, utilitzar els guants quan vas al supermercat o a la botiga de fruita i verdures a agafar els aliments i el distanciament social. Aquestes són les dues mesures comunitàries bàsiques per evitar el contagi. I després podem utilitzar una mesura complementària que és aquesta d'utilitzar mascareta. I com s'han d'utilitzar les mascaretes? És important aclarir algunes coses, no?, sobre l'ús de les mascaretes, perquè aquests dies, quan doncs, fem això, quan anem a comprar la botiga de queviures, doncs, et fixes com la gent s'utilitza les mascaretes i moltes vegades veus coses que es fan molt incorrectament i dius per què ens posem les mascaretes i després fem això, no? Que contínuament ens l'estem tocant, posant i traient, amb els guants ens toquem la cara. La principal finalitat de portar mascareta és evitar que tu puguis contagiar altres persones. Per tant, utilitzar-la pel carrer si no hi ha gent propera, bueno, si vols la pots portar, evitar treure-la i posar-la contínuament, però no ens protegeix d'agafar el virus perquè el virus no està circulant per l'aire. El virus es transmet d'una persona a l'altra al parlar, amb les petites gotetes de saliva que expulsem, o al tossir o a l'esternudar. La mascareta sí que l'has d'utilitzar, sobretot quan estàs en espais tancats, on hi ha més afluència de persones, i on potser doncs, et creues contínuament l'una amb l'altra, doncs, que això que estàvem dient doncs, quan vas a comprar. No? Casas creu que la xarxa sanitària aguantaria una segona onada de coronavirus. Alerta que els circuits diferenciats establerts als centres sanitaris per tractar d'una banda Covid-19 i d'altra les altres patologies s'hauran de mantenir. Ja fa una setmana que 14 de les 21 deixalleries que gestiona el Copate a les Terres de l'Ebre han obert les portes al públic. Un exemple n'és la d'Amposta, on des de primera hora hi ha hagut cua. Setmanes endarrere, l'Agència Catalana de Residus va ordenar el tancament de les deixalleries des del passat 22 d'abril, però se permet als consistoris que recuperin aquesta activitat. Vam contactar amb tots els municipis que tenen deixalleria municipal dins de l'àmbit del Baix Ebre i el Montsià. Alguns municipis van decidir, per una decisió pròpia, no obrir-les, per tant, continuar-les tenint tancades al públic, però la majoria van optar en uns horaris reduïts i en uns serveis mínims pues, obrir aquestes instal·lacions de forma pactada i en un horari, concret. Molta gent ha aprofitat aquests dies per fer neteja i així ho demostren molts maleters. Els usuaris han dipositat tota mena de residus, des de cartrons i plàstics a runa i poda. L'obertura de les deixalleries permet desfer-se de tots aquests residus voluminosos d'una manera controlada. A més, a part dels horaris adaptats, també s'han establert diverses mesures de seguretat per evitar possibles contagis. Les mesures per a l'abocament a les deixalleries continuen estant reglat per les mesures de seguretat i, per tant, posem en valor que és importantíssim extremar la seguretat i limitem l'aforament d'entrada dels deixalleries a un màxim de dos usuaris o dos vehicles. No? De moment, els horaris actuals estaran vigents fins al proper 31 de maig. Hi ha un lloc on milers d'il·lusions es fan realitat. Les dels que gaudeixen de la vida, dels canvis, de la tecnologia. Vine a CaixaBank i fer realitat les teves il·lusions. CaixaBank. Escoltar. Parlar. Fer.
Els professionals d'atenció primària a Terres de l'Ebre han sumat esforços per millorar l'assistència no presencial, donant suport als usuaris a través de vies telemàtiques i també d'afavorir la humanització d'este procés assistencial. A partir d'este dilluns s'ha organitzat l'atenció a tots els nivells i s'ha intensificat el suport a la població més vulnerable per via telefònica. Els professionals sanitaris podran donar tota la informació a pacients i cuidadors sobre com poden localitzar-los o accedir als serveis de salut i quins són els símptomes d'alarma que han de tenir en compte en el seu cas. Els metges i infermeres tenen també disponible la videoconsulta mitjançant l'estació clínica de treball. Tortosa i Ascó són els dos únics municipis de les Terres de l'Ebre seleccionats per participar en l'estudi de zero prevalència que realitza el Ministeri de Sanitat amb la col·laboració de la Generalitat. L'estudi pretén estimar el percentatge de la població que ha desenvolupat anticossos del nou coronavirus. L'Institut Nacional d'Estadística durant aquesta setmana contactarà amb diverses famílies escollides aleatòriament de Tortosa i Ascó per realitzar una enquesta telefònica. Posteriorment, el Departament de Salut de la Generalitat el requerirà per realitzar un test ràpid de detecció d'anticossos i una anàlisi de sang més detallat. L'estudi és totalment voluntari. L'alcalde de la Ràpita, Josep Caparrós, ha demanat al Govern central i al Servei de Costes de l'Estat que reprenguin el més aviat possible les obres de restitució de la barra del Trabucador, aturades des de l'inici de la pandèmia de la Covid-19. Caparrós ha insistit en la necessitat d'actuar urgentment per reparar les destrosses del temporal Glòria que va ocasionar el trencament de l'istme que uneix el Delta amb la Punta de la Banya. Les obres, que havien de començar el 17 de març, preveien aportar 120.000 metres cúbics de sorra per habilitar un braç de 50 metres d'amplada i tenien un cost de 700.000 euros. El Departament d'Educació implantarà el curs vinent a l'Institut Sol de Riu d'Alcanar el cicle formatiu de grau mitjà de vídeo, disc jockey i so, iniciant d'aquesta manera una branca d'estudis professionals fins ara inexistent a les Terres de l'Ebre. Aquesta implantació neix fruit de dos acords de cooperació amb altres administracions. Un primer s'ha realitzat amb la Conselleria d'Ensenyament de la Generalitat Valenciana per impulsar i coordinar l'oferta d'estudis de formació professional als municipis que conformen la Mancomunitat de la Taula del Sénia. I el segon acord s'ha donat entre l'Ajuntament d'Alcanar i els Serveis Territorials d'Educació per tal de facilitar l'ús d'instal·lacions municipals i col·laborar en adquisició d'equipament. La crisi del coronavirus ha obligat els abanderats de la Colla Jove de Tortosa a suspendre la gira europea programada per aquest estiu. L'entitat ha emès un comunicat en què lamenta no poder celebrar un estiu replet d'actuacions per diferents països. Havien estat contractats per diferents festivals de recreació a Portugal, França, Andorra i altres indrets del territori espanyol. Que què és això que hi ha aquí? Esclar, mai no t'hi havies fixat. Deu ser per aquesta gent que tapa els nens i abaixa la calefacció. O que li encanta heretar roba. Que sempre espera que el rentaplats estigui ple per posar-lo en marxa. Gent que disposa de quilòmetres d'autonomia omplint el dipòsit per gairebé la meitat de preu. Tu no ets pas així, oi? O sí? Ets de Repsol Autogàs més del que et penses. El govern espanyol va explicar este dimarts les quatre fases que conformaran la desescalada per a posar fi al confinament de forma gradual i molts han estat qui, a través de les xarxes socials, han donat la seva visió més humorística. Comencem, el govern, els diumenges, revelant qui passa de fase. Un altre. Jo he calculat la desescalada. Si la meva província està en fase 3 i vull anar a una altra que està en fase 3, però he de passar per una que està en fase 1, he de fer una volta per una altra que estigui en fase 3 i després agafar un avió i 5 trens. La desescalada del govern segons un altre tuitaire. I una altra visió desescalada. I un altre avís. Els d'Alcanar no podreu anar a Vinaròs. I acabem amb esta altra piulada. Com es dirà ara anar de copes amb familiars i amics? Encuentros en la tercera fase. Arròs Montsià patrocina aquest espai.
Salvant des del cor de l'Ebre és el títol que encapçala el reportatge fotogràfic del magazín digital La Mira sobre l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta. L'autor és el cap de fotografia de La Mira, el fotoperiodista Jordi Borràs, d'orígens gandesans, qui sembla que ho ha tingut més fàcil que altres mitjans de comunicació per accedir a dins el centre sanitari tortosí i publicar-ne més de mig centenar de fotografies. El magazín La Mira està documentant el que està passant al país i com viuen els hospitals, tant pacients com personal sanitari, la situació actual. L'Hospital de Tortosa també és un mirall d'este joc de miralls on es reflecteix el país cada dia, cita la pàgina. L'Hospital de Tortosa és un centre de referència i també viu la pandèmia del coronavirus com ho fan la resta de centres sanitaris. En este cas, un hospital que es troba lluny del focus mediàtic de l'àrea metropolitana. El digital La Mira s'autodefineix com un magazín en què miren i expliquen històries de no actualitat que passen al voltant nostre però que no veiem. La Mira té continguts a fons sobre política, societat, cultura i economia. L'equip sènior masculí del Centre d'Esports Tortosa puja a segona catalana després de l'anunci de la Federació Catalana d'Handbol que dona per finalitzades totes les competicions de la temporada 2019-2020. La mesura comporta que hi hagi ascensos de categoria, però no descensos, una decisió que beneficia els equips que es trobaven a la part alta de la taula abans de la suspensió de la competició, com és el cas del sènior masculí del Club Tortosí, que liderava la taula de tercera catalana amb 34 punts. L'equip, liderant la competició del seu grup de tercera catalana des de la primera jornada, aconsegueix merescudament el retorn a la segona catalana. Per tant, enhorabona als seus integrants i al club en general. En quant a què implica això també? Preparar la temporada, com sempre, des de Setmana Santa, la següent, però amb una perspectiva totalment diferent, mirant tots els aspectes que puguin influir. Planificació que haurà d'incloure els actes que enguany s'han vist o es veuran afectats, com les 16 hores Joan Oriol Vall de Pérez, la jornada d'handbol Platja de l'Ampolla o el campus d'estiu Toni Gerona. S'ha aturat obligatòriament la competició, però no la formació, i és que gràcies a les plataformes online s'han pogut formar nous entrenadors de diverses categories. Hem aprofitat les activitats de formació online per preparar la Federació Catalana d'Handbol 100% online, cosa que no havia passat mai fins ara, perquè 7 persones del club estiguin fent el curs d'entrenador territorial, 7 més el de monitor i una quinzena el de nivell 0 que afecta els xiquets de prebenjamins fins a àlies. El Centre d'Esports Tortosa posa ara el focus en planificar la propera temporada competitiva de la mà de la federació, però també l'escolar per planificar les sessions extraescolars de mini-handbol pel proper curs, ja que amb el tancament dels col·legis es va suspendre l'esport escolar.